com aigua. De vegades ploro, com avui. Igual que un volcà en erupció, el plor comença a les profunditats de la meva panxa, a l'alçada de l'intestí. Quan tinc ganes de plorar, tot esdevé molt de pressa. La lava candent puja i puja, fins a arribar al caramull de la meva gola. Allí s'atura un moment i s'acumula fins que ja no hi ha cap més i es vessa cap a fora. Jo premo fort els ulls, empenyo cap a dintre, empassant saliva, però és en va. Les llàgrimes han trobat el camí de sortida i ja no puc impedir que brollin lluny de la llar de la meva ànima. De vegades he begut llàgrimes, com avui. Però la veritat és que solament aconsegueixo beure'n unes quantes. La majoria continuen el seu recorregut fins a la barbeta, des d'on cauen al buit. M'agrada pensar que les llàgrimes que bec tornen per ensenyar-me el que duen dintre, la ferida del genoll, l'empipament amb la meva amiga, l'amor pel veïnet de dalt, la pena de no tornar a veure més l'àvia. De vegades em pregunto per què seran salades, com avui. Tindran res a veure amb el mar? I recordo la dita, està feta un mar de llàgrimes. I sento el desig de submergir-me i bussejar, descobrir els misteris que amaguen aquestes aigües, els tresors de les seves profunditats, els vells esculls de coral i fins i tot els esquelets d'algun naufragi d'un vaixell pirata. Tal vegada els mars i els oceans siguin les llàgrimes de totes les persones reunides en un mateix lloc. Llàgrimes d'alegria i de tristesa, de rialles i de ràbia, innocents o culpables, ancianes o adolescents. Totes elles barrejades, inseparables les unes de les altres, foses en una única llàgrima gegant. De vegades somio que tots els éssers humans són iguals, com avui. Que les llàgrimes haurien d'evaporar-se, quedant només la sal, aquesta que és capaç de salar i retornar-los a tots l'alegria. Per això, de vegades, poso les meves llàgrimes al sol perquè s'assequin, com avui.